i esperem i desitgem, com deia en Tomàs i en Romagueda, doncs que això vagi
que tinguin una posició prominent, tots a prosperar. Cosa difícil, en aquests moments que estem, que ningú fa res, doncs ojalà que la Sanet fossin diferents i poguéssim ajuntar la realista molt poc. Això és el que desitjo jo, però, per això és que el meu grup votarà a favor d'aquest conveni. D'acord. Doncs passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra cap. Dues abstencions. Quasi podríem dir, que és una votació històrica, aquesta, eh? Davant del que es tracta.